L'aula consta de dos grans blocs. Un bloc central, estructurat en pestanyes, on hi ha el contingut del curs, i un bloc lateral dret que conté recursos externs que et poden ser d'utilitat. En el bloc lateral dret hi ha l'enllaç a la bústia de correu CPNL. Recomanem que la consultis cada vegada que entris al curs. També hi ha un enllaç a preguntes més freqüents, que t'ajudaran a resoldre dubtes sobre el funcionament de la plataforma. Accés a diccionaris i eines de consulta, útils per a l'aprenentatge. Accés a l'Spotify del CPNL, on trobaràs molta música en català, i un enllaç a la web del Voluntariat per la Llengua, un programa que permet parlar català amb una parella lingüística. El tutor te'n pot donar més detalls. En el bloc central, just a sota de la capçalera del curs, hi ha l'espai de comunicació amb el tutor i la resta d'alumnes. Des del tauler de tutoria, el tutor t'informarà de tot allò que és important per seguir el curs amb èxit. En el fòrum, pots enviar missatges perquè els vegin la resta d'alumnes o plantejar dubtes al tutor. És important que llegeixis els missatges d'aquests espais cada cop que entris a l'aula. Si en tens de nous, ho veuràs indicat a la vora. Un cop a les pestanyes, la primera de totes és General. En aquest espai hi ha el fòrum de presentacions anomenat Abans de començar, posem-nos cara, on recomanem que presentis perquè la resta d'alumnes et coneguin. També pots consultar el pla de treball, que és el document imprescindible per organitzar la feina i on pots consultar les dates de lliurament de les tasques d'avaluació. Recomanem també que consultis el programa i la informació del curs per conèixer bé els objectius d'aprenentatge i la normativa del curs. La segona pestanya és el taller de familiarització amb l'entorn, que només estarà disponible quan hagis consultat el tutorial, la presentació del tutor i el pla de treball. En aquest espai es proposen pràctiques per conèixer l'espai virtual i els principals tipus d'exercicis que hi trobaràs. Si és la primera vegada que fas un curs en línia, és imprescindible que facis el taller per poder veure els continguts del curs que a l'inici tens ocults. Si ja has fet un curs anteriorment en aquesta modalitat, resol el qüestionari com funciona el curs per saber si cal que facis el taller o te'l pots saltar. A continuació, hi ha les pestanyes corresponents als 4 temes del curs. A cada tema hi ha activitats d'aprenentatge, que són activitats de pràctica que pots fer tantes vegades com vulguis. N'hi ha d'obligatòries i d'optatives. Ho veuràs indicat a l'inici de cada activitat i, a més, tens la llista al pla de treball que pots consultar sempre que vulguis dins la secció General. A banda de les activitats d'aprenentatge, hi ha les tasques d'avaluació, que només pots fer una vegada. Hi ha una tasca al final de cada tema. Les tasques estan ocultes, però les pots veure marcades amb aquest avís. És important que recordis que veuràs les tasques després de fer les activitats d'aprenentatge obligatòries que tens especificades en el pla de treball. Si no ho fas així, les tasques romandran ocultes. La nota del curs s'obté de la mitjana de les notes de les tasques. La resta d'activitats només són d'aprenentatge i no es tenen en compte per a la nota del curs. En els cursos Intermedi 1, Intermedi 2, Suficiència 1 i Suficiència 2, el tutor et proposarà de fer 2 sessions síncrones per resoldre 2 tasques utilitzant la plataforma Teams, una individualment i l'altra en grup. En els cursos Intermedi 3 i Suficiència 3 es faran 3 sessions síncrones. El tutor te'n donarà més detalls. Una altra secció important és la de material de consulta, on trobaràs l'enllaç a la gramàtica del curs. Recomanem que la consultis sempre que ho necessitis.
En alguns nivells també hi ha la secció anomenada Activitats de repàs, on trobaràs activitats per practicar més. A més, en el cas dels nivells Intermedi 3 i Suficiència 3, també hi ha la secció Prova final, amb informació sobre l'examen final i un model de prova.